possible que el nostre president Montilla, que sap que un tema ambiental d'aquesta transcendència no pot decidir-se sense una informació contrastada i un consens territorial, ho deixi al paire d'aquest ajuntament que s'ha convertit en una agència d'Endesa i Iberdrola? I de consens promès pel govern Zapatero per ubicar el cementiri nuclear. Reclamem els representants d'Esquerra Republicana i d'Iniciativa presents avui aquí, senyor Puigcercós i senyor Rea, que siguin coherents i responsables de la seva acció de govern. O si expliqui això, senyor Rea, aquesta setmana al Parlament, al Congrés de Diputats de Madrid, que reunirà amb el Convent i els Alberts. O si explica els Verds d'Europa el que ha vist avui aquí. Ets republicans i ecosocialistes tenen la clau per evitar que Escó ofereixi els terrenys per construir aquest cementiri. Sí, senyor! Aquest cementiri nuclear que es proposa és també un greu risc ecològic per les Terres de l'Ebre i per Catalunya. Aquest magatzem a l'aire lliure ha de ser segur, 100% segur, per evitar atemptats terroristes, inundacions i terratrèmols. És segur, però, que els geòlegs que van estudiar la central i els terrenys saben perfectament que estan situats en unes margues argiloses expansives i que el risc tant de filtracions d'aigua com de moviments de subsol està sent vigilat pel Consell de Seguretat Nuclear, que mai li ha donat importància. Però aquesta és una realitat geològica. Qui ens garanteix una absoluta seguretat que els residus d'alta radioactivitat que mantenen altes temperatures no poden reaccionar si es produeixen filtracions? L'energia atòmica és una herència vinculada als genocidis de Hiroshima i Nagasaki, perquè pot ocasionar un accident greu com el de Txernòbil, perquè fou imposada pel franquisme, sense cap tipus de votació ni informació. Bon dia, amics i amics. Acabar llegint el final de la poesia Democràcia i Urani, escrita el 1979 per l'estimat poeta nacional Joan Oliver Pere IV, pel nostre moviment contra la mineria d'urani. Per cert, una batalla que varen guanyar ajuntaments i antinuclears junts contra la gran multinacional americana Chevron, sense que governés cap tripartit, ho varen fer-ho. Llavors, amics i amigues, esperances. Hem de tenir coratge, hem de tenir esperança que guanyarem aquesta batalla i hem d'evitar aquest cementiri nuclear, mobilitzant-se, deixant a part els egoismes partidistes. Aturem la decisió d'aquesta casa de la vila. Els regidors i alcalde d'Escó dediquem aquests versos finals de Joan Oliver. No permetrem que fugin les entranyes de les nostres planures i muntanyes tot envoltant-nos de mortals perills. Fora i ben lluny aquestes gent estranyes, per la vida de tots, pels nostres fills. Parlamentaris de la democràcia, de tal protesta feu-vos capitans, car fora una gravíssima desgràcia que esdevinguéssiu uns negociants si uns dòlars, jo dic euros, infamants, us fessin gràcia. Seríeu maleïts pels catalans. Visca les Terres de l'Ebre! Visca!
Nuclear de Catalunya, hem convocat aquesta manifestació per la intenció de l'Ajuntament d'Ascó de presentar-se com a candidat per acollir els residus radioactius de tot l'estat espanyol, convocant un ple per al proper dimarts 26 de gener a les 11 del dematí. I estem aquí per dir-li que no el volem. No! No! Però aquesta manifestació d'avui no va en contra del poble ni de la gent d'Ascó, per qui demanem el màxim respecte, sinó contra el seu alcalde i la MAC, que en nom de l'Ajuntament han ocultat informació fins a l'últim dia i han prioritzat els interessos econòmics per sobre d'un poble i d'un territori. És més. Mos solidaritzem amb els ciutadans d'Ascó que s'oposen al cementeri de residus radioactius i amb aquells ciutadans d'Ascó que demanen més informació i democràcia participativa. Aquí hi ha gent d'Ascó que us vol agrair la vostra assistència. Que estem en contra de la instal·lació del cementiri nuclear al nostre poble, us volem donar les gràcies per haver vingut a donar suport. A més, jo penso que després d'aquesta manifestació d'avui tinc l'esperança que l'alcalde i els regidors del nostre poble, el dimarts, donaran una mostra de solidaritat territorial i diran no al cementiri nuclear. Molt bé! El PSC i el propi alcalde d'Ascó demanen respecte per la sobirania municipal, diuen. Però qui li ha preguntat al poble d'Ascó si vol ser candidat a acollir els residus radioactius de tot l'estat espanyol?